Bona tarda. El metro de Terrassa ja funciona. Aquest matí s'ha fet l'estrena en període de proves, tot i que la línia no entrarà en servei de forma oficial fins al 29 de juliol. El conseller de Territori i Sostenibilitat i l'alcalde han pogut estrenar el perllongament dels ferrocarrils a Terrassa. S'acaben així 12 anys d'obres on s'han invertit 401 milions d'euros. Ho expliquem de seguida. Serà després del sumari. Els casals d'estiu per a infants en situació de risc o vulnerabilitat amplien horari i inclouen el sopar. 180 infants gaudiran d'aquest servei des del 27 de juliol al 10 de setembre. Els nous propietaris del Terrassa Futbol Club ja han pres les primeres decisions. Avui es farà la inscripció de l'equip a Tercera Divisió i David Pirri es perfila com a entrenador i mànager del club. el Centre de Paràlisi Cerebral de Prodi celebra els seus 25 anys amb un sopar elaborat per quatre dels millors xefs de Terrassa. L'àpat estava adaptat a persones amb aquesta afectació. El conseller Vila i l'alcalde Ballart han estrenat el perllongament dels ferrocarrils a Terrassa. Ha estat el viatge inaugural a l'espera que la línia entri en servei el 29 de juliol. El metro de Terrassa tindrà quatre estacions, tres noves, que obligaran a reajustar les línies d'autobusos. Primer viatge en el metro de Terrassa. El conseller de Territori i Sostenibilitat Santi Vila, acompanyat de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, han fet un viatge amb proves per la nova línia. La resta de la ciutadania haurà d'esperar fins al dia 29 de juliol, quan entra en funcionament el perllongament de la línia de ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa. El metro tindrà quatre estacions, tres noves. Vallparadís Universitat, l'intercanviador amb l'estació del nord de la Renfa i Nacions Unides a Can Roca, a més d'un dipòsit amb capacitat per a 8 trens. La nova línia permetrà creuar la ciutat de sud a nord en 8 minuts, des de la Rambla a Can Roca. El mateix trajecte en autobús actualment suposa invertir 20 minuts i arribar fins a les fonts en 12 minuts. Circularan 8 trens a l'hora en horari de màxima afluència i 4 en hores vall. Es calcula que s'arribaran als 5 milions i mig de viatgers l'any i que es guanyaran 3 milions d'usuaris nous. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballara ha destacat que és l'obra pública més important que s'ha fet a la ciutat després del soterrament de la Renfe i que implicarà un canvi substancial en la mobilitat de Terrassa. Per això, la xarxa d'autobusos s'haurà de reajustar. Ara, de forma immediata, el de cara al setembre, per eh, alimentar aquestes noves estacions, per apropar els autobusos a aquestes noves estacions i, per tant, facilitar que els ciutadans de Terrassa puguin eh, agafar el tren i, a partir d'aquí, eh, i després de veure com es comporten els ciutadans de, de Terrassa, després sí que farem una, una revisió més, més global, més en profunditat, de, de tota la xarxa de, de transport. El conseller Santi Vila ha afirmat que, malgrat la crisi i els canvis de circumstàncies, el projecte s'ha pogut materialitzar. Podem eh, extreure'n una lliçó i és que aquest país ha aconseguit eh, tirar endavant els objectius realment ambiciosos que s'havia fixat abans de la recessió econòmica. S'acaben així 12 anys d'obres per fer un doble túnel de 4 quilòmetres i mig i les noves estacions. S'han invertit 401 milions d'euros. El preu del bitllet no variarà fins que a finals d'any es revisin totes les tarifes i l'usuari habitual es benefici d'importants bonificacions. Llavors, la zonificació serà irrellevant, ha dit Vila. El 2016 la línia arribarà fins a Sabadell. Canviem de tema. L'Ajuntament ha quedat constituïda la comissió per a la transparència que permetrà millorar l'accés del ciutadà a la informació. Terrassa, de fet, és des de l'any 2008 una ciutat amb una puntuació pel damunt de la mitjana global pel que fa a transparència de l'administració municipal. Es constitueix a l'Ajuntament la Comissió Informativa Especial en matèria de transparència presidida per Marta Montanyol, la regidora de Terrassa en Comú. Aquesta és la segona comissió, després de la de societats municipals, presidida per un membre dels grups de l'oposició. Terrassa, tot i ser des del 2008 una ciutat amb una puntuació pel damunt de la mitjana global pel que fa transparència, el ple va aprovar la formació d'una comissió per posar a l'abast del ciutadà tot tipus de dades i informacions relatives al municipi i també a la seva administració. Tot i que vull dir que s'ha fet s'ha avançat bastant en els últims anys en aquests termes, jo crec que sempre és necessari com seguir avançant en aquesta línia no? I, que no, i que no podem parar en aquest sentit. Que hi ha certa informació que pot ser susceptible o que no, agrada pues, fer pública i que jo crec que és interessant perquè per la ciutadania és important, no? Parlo, jo sé, temes com els desnonaments que hi ha cada dia a la ciutat, els talls de subministres que, que hi han que no és fàcil obtenir aquesta informació i, de fet, no hi és penjar a la web. Jo crec que aquestes línies de que la gent pugui tenir accés a aquesta informació és important. La comissió ha acordat establir un pla de treball en reunions mensuals periòdiques per crear una ordenança que faci de guia i estableixi deures i obligacions en matèria de transparència. Els serveis tècnics de l'Ajuntament continuaran treballant en l'elaboració d'un catàleg d'informació, redefinir processos que contemplin la transparència i complementar, actualitzar i millorar també l'accés a tot tipus d'informació útil per al ciutadà. Millorar en la transparència i en la participació associada a les institucions és una de les demandes de la ciutadania que han assumit tots els partits amb representació a l'Ajuntament. Els casals d'estiu per a infants en situació vulnerable amplien horari i inclouen també el sopar. En concret, 180 infants gaudiran d'aquest servei del 27 de juliol al 10 de setembre. La principal novetat d'enguany serà la inclusió d'un berenar sopar i la modificació d'horaris, que aniran des de la 1 de la tarda i fins a les 8 del vespre. L'Ajuntament de Terrassa ampliarà aquest estiu el dispositiu d'atenció social per a infants en situació vulnerable i ho fa amb la col·laboració de quatre entitats de lleure de la ciutat. Per tercer any consecutiu, aquest dispositiu garantirà que els nens i nenes de famílies sense recursos puguin cobrir les necessitats alimentàries, a més de rebre atenció socioeducativa durant el període que va des del tancament dels casals d'estiu convencionals fins a l'inici del curs escolar. El servei es desenvoluparà entre el 27 de juliol i el 10 de setembre i donarà cobertura a uns 180 infants. La principal novetat d'aquest any serà la inclusió d'un brenar sopar i la modificació dels horaris. Durant aquest estiu, els casals funcionaran entre la una del migdia i les vuit del vespre per tal de cobrir l'horari dels dos àpats. Els casals aniran a càrrec dels esplais La Fàbrica, Guadalhorce, Campalet i grup Colònies Can Anglada. Els dos primers ja havien col·laborat amb l'Ajuntament de Terrassa en aquests casals especials, mentre que els dos últims s'afegeixen en guany al dispositiu. L'Ajuntament de Terrassa valora molt positivament la implicació d'aquestes entitats pel valor afegit que representa el seu coneixement i experiència en el treball amb la infància des de l'educació en valors i perquè faciliten la vinculació dels infants a la xarxa social del territori. En total, l'Ajuntament de Terrassa té previst destinar aquest estiu al voltant de 230.000 euros a l'atenció social a infants en situació vulnerable, entre els casals especials d'agost, les beques dels casals ordinaris i el programa de targetes moneder. Seguim parlant de casals d'estiu perquè la Fundació Mina participa activament en les beques de formació per obtenir la titulació de monitor de temps lliure. Responsables de la Fundació i el regidor de joventut han visitat l'escola Ramón i Cajal on es fa un casal d'estiu. La Fundació Mina finança aquest any la meitat del cost de 35 beques de formació per a l'obtenció del carnet de monitor en el lleure o el títol oficial gràcies a un conveni signat fa unes setmanes. La Fundació també es compromet a sufragar la despesa de socorristes per a que les entitats de lleure puguin fer gust a les piscines municipals. Per visualitzar aquesta col·laboració, el president de la Fundació, Maria Galí, i el regidor de Joventut, Noel Duque, han visitat aquest dijous l'escola Ramón i Cajal, al casal d'estiu que organitzen les entitats INSOC Guadalhorce, amb 40 nens i joves amb diversitat funcional i intel·lectual, i tutries amb 83 nens de 3 a 16 anys. Cadascuna funciona per separat, però comparteixen algunes activitats. Eh, sabeu que la Fundació Mina, com a tal, doncs estem fent una, una tasca cada vegada més important, cada vegada més àmplia, i una de les activitats que, amb les quals no havíem entrat diguem, directament, tot i que indirectament algunes coses sí que s'havien fet, era col·laborar a totes les àrees més de joventut i d'infància de, de, de la ciutat. Parece que hay intención de, de ampliar la colaboración eh, en actividades juveniles y, y actividades de, de mejora del entorno, sobre todo con jóvenes. i, bueno, des l'ajuntament i de la regidoria super important que les empreses s'involucren con el territori i con les entitats que, que intenten mejorar-lo. De fet, l'escola és molt gran i, i no estem tan en problem. a l'hora de compartir per a cadascú té els seus espais i que compartim les estones de menjador, les estones de pati i així més de, mm -hmm. de temps espais lliures i sí, espais comuns. Sí. a conèixer la realitat d'aquests nanos eh, una miqueta que sàpiguen en quina situació estan i i entrar en contacte directe, eh? o sigui, és necessari, perquè sí que ho poden sentir i escoltar les seves famílies, les seves persones, però si no ho viuen, eh, com queda molt lluny. No? La Fundació Mina ja ha confirmat que aquesta col·laboració amb l'Ajuntament continuarà l'any que ve i que fins i tot s'ampliarà a d'altres diners d'activitat. Cada vegada s'inverteix menys en innovació, segons un informe elaborat per la patronal SECOT. Si no es comença a traspassar més eh, innovació, especialment cap a la indústria, Catalunya corre el perill de distanciar-se més dels països capdavanters. D'ençà que va començar la crisi, Catalunya inverteix cada vegada menys en innovació. En aquest camp, el de la recerca i el desenvolupament, la inversió sempre és més arriscada i els beneficis apareixen a llarg termini. Però això no vol dir que deixi de ser capital important per al benestar d'un país. És per això que el Club Secot Innovació ha elaborat un informe alertant d'aquesta tendència a la baixa. El 2008 Catalunya invertia l'1,68% del seu PIB en recerca i desenvolupament. Avui aquest percentatge ha baixat a l'1,30%. La mitjana de la Unió Europea se situa en el 2%, i les directrius comunitàries recomanen que el 2020 sigui del 3%. El perill és que generaria un gap cada vegada més gran entre països més desenvolupats i països menys desenvolupats. En el fons, el benestar d'un país et ve per la, per la innovació que les seves empreses generen, que això genera producte interior i, per tant, genera valor, però genera producte interior i millora la qualitat. L'informe de la SECOT proposa algunes recomanacions que passen per transferir més innovació des de les universitats cap a la indústria i convença el sector financer d'invertir en recerca i desenvolupament. També fa una crida al sector públic. L'administració també té, d'alguna manera, segurament d'arriscar més, no tant amb l'ajuda la, a, a l'R més D, que amb això ja s'està fent molt a les, a les universitats, però sí en la inversió, i sí, pel que en podríem dir, industrial. La Segot destaca que no innovar avui és posar en perill el demà. L'empresa Endesa farà obres de millora de la línia d'alta tensió que travessa Terrassa en direcció a Manresa. Els treballs començaran a finals d'estiu. És aquest un dels temes que han tractat en una trobada el director de l'empresa elèctrica a la Catalunya Central i l'alcalde Jordi Ballart. Endesa fa millores constants amb baixa mitja i alta tensió per assegurar la qualitat de servei de la xarxa elèctrica. Això és el que ha afirmat Francisco Vizcaíno, director de la divisió de distribució d'Endesa de la Catalunya Oriental, abans de trobar-se amb l'alcalde de Terrassa aquest dijous al migdia. L'objectiu d'aquesta reunió protocolària, diu el directiu de la companyia, és establir contactes amb l'administració local després de les passades eleccions. Totes les actuacions són importants, però i no ha destacat les millores en la línia d'alta tensió que travessa a Terrassa en direcció Manresa. Aquesta la volem adequar i posar amb innovació i nova tecnologia doncs que, perquè ho assumia en el futur no?, doncs la demanda de que eh, esperem que vingui. Aquestes millores en la línia d'alta tensió començaran a finals d'estiu o principis de setembre. Llavors es concretarà també la inversió final, assegura aquest directiu de la companyia elèctrica. Amb baixa tensió, Endesa està ultimant la renovació de la subestació de Rubí, una intervenció que ha suposat una inversió de 80.000 euros. La companyia ha substituït els anteriors equips de protecció per uns d'última generació que permeten millorar la capacitat de resposta en cas d'incidència. Aquestes millores beneficiaran més de 10.000 clients dels municipis de Terrassa, Rubí, Sant Cugat i Sant Quirze. La xarxa de baixa tensió s'actualitza quan s'estableixen nous clients i les millores són extensibles a la resta d'usuaris, conclou Vizcaíno. Primeres decisions i actuacions dels nous propietaris del Terrassa Futbol Club. Aquest divendres es farà la inscripció de l'equip a la tercera divisió i el Terrassa Futbol Club 1906 no podrà actuar com a filial aquesta temporada. I una altra cosa més, es confirma pràcticament David Pirri com a entrenador del primer equip i mànager del club. 24 hores després de fer-se amb les accions de la Societat Anònima Esportiva del Terrassa Futbol Club, aquest dijous els nous propietaris han presentat la documentació a la Federació Catalana. Aquest era un requisit indispensable per poder fer la inscripció de l'equip a tercera divisió. Segons ha assenyalat Jordi Cuesta a Canal Terrassa, aquest mateix divendres es farà aquest tràmit. A falta de tancar els últims serrells, David Pirri serà l'entrenador i tindrà al seu costat el mateix staff tècnic d'aquesta temporada. A més, l'entrenador de Badia serà un nou mànager del club, fent tasques de coordinació des de la primera plantilla fins a l'últim equip de futbol base. Sergio Montero, com ja es preveia, mantindrà el seu càrrec com a secretari tècnic. El nou president del Terrassa ha manifestat que aquesta mateixa setmana es pagarà el deute amb la plantilla i confia en mantenir set jugadors d'aquesta temporada alguns dels que ja s'havien compromès verbalment amb altres equips, podrien tornar a Terrassa. L'objectiu és començar a treballar dilluns a l'estadi olímpic després que ja s'hagi fet la sol·licitud de la sessió d'ús d'aquest equipament una autorització, però, que s'haurà de ratificar al ple del mes de setembre. Cuestà també ha assenyalat que el Terrassa Futbol Club 1906, que ocuparà la plaça de la penya Sant Pedro a Primera Catalana, no podrà actuar aquesta temporada com a filial del primer equip. La presentació de la documentació per fer-ho efectiu s'ha fet fora de termini. Així doncs, l'equip de tercera divisió podria incorporar algun jugador de la plantilla de primera fins a finals de gener, quan es tanqui el mercat dels fitxatges. Aquest dijous han començat a les piscines Bernat Picornell de Barcelona els campionats d'Espanya Absolut i Júnior d'Estiu de Natació, amb la participació de més de 900 nedadors de 212 clubs, entre ells el Natació Terrassa. En aquesta primera jornada, la delegació garenca s'ha penjat tres medalles. En categoria absoluta, el natació ha pujat al tercer esglaó del podi i han acabat tercer el relleu del 4 per 200 metres lliures. El quartet estava format per Albert Puig, Juan Francisco Segura, Carles Faro i Víctor Goicoetxea. En categoria júnior, el club agrenc s'ha sumat dues medalles més, totes dues de plata. David Benítez ha finalitzat segon als 400 metres, estils de 17 anys, mentre que Maria Buch també s'ha pujat al segon, esglaó del podi als 200 papallona, 16 anys. Cal destacar també l'actuació de Carmen Herrero a la prova dels 50 metres lliures. La nedadora del natació s'ha quedat a les portes del podi en finalitzar en quarta posició. En la Julio... Parlem ara d'Oqueyerba. Aquest dijous al vespre la Junta Directiva del Club Deportiu Terrassa ha fet una recepció oficial als dos equips juvenils de l'entitat. Recordem que aquesta ha estat una de les millors temporades per als juvenils del Club Deportiu Terrassa. El conjunt femení es va proclamar campió de Catalunya i d'Espanya, mentre que el masculí es va emportar els subcampionats en totes dues competicions. A la recepció hi van assistir els presidents de la Federació Espanyola i Catalana d'Hockey, Santi Deo i Narcís Carrió, respectivament. No deixem el Club Deportiu Terrassa perquè aquest dijous al vespre la Junta Directiva del Club de les Pedritxes, com dèiem, ha fet aquesta recepció oficial al eh, eh, Club Juvenil d'Hockey Herba. I la selecció espanyola masculina d'Hockey Herba es concentra a partir d'aquest dissabte a Terrassa per iniciar la preparació per a l'Europeu de Londres. Deu terrassencs i seran en aquesta convocatòria un primer estatge que no inclourà només entrenaments. La selecció espanyola masculina d'hoquei i herbes concentra a partir d'aquest dissabte a Terrassa de cara a iniciar la preparació per al Campionat d'Europa que jugarà a finals d'agost a Londres. Serà el primer contacte de Fred Soyez amb els 22 jugadors convocats, 10 d'ells terrassencs, després de la celebració de la ronda semifinal de la World League de Buenos Aires. L'entrenament d'aquest dissabte serà a partir de dos quarts de set de la tarda al federatiu. Diumenge hi haurà doble sessió, però tant jugadors com staff tècnic també s'oblidaran per una estona de l'Estic per visitar el torneig europeu d'escoles de hockey del Club Deportiu Terrassa i participar en una jornada de Babel Futbol Alegara. De dilluns a dimecres de la setmana vinent, la selecció farà tres entrenaments més. Després hi haurà una aturada d'una setmana per després afrontar els primers partits amistosos. Serà contra Holanda el dimecres 22 i el divendres 24. A l'agost, de moment, s'ha concertat dos amistosos més contra l'Índia. Continuen tancant-se les plantilles de bàsquet de la primera catalana, entre elles la de l'esfèric. Tot i haver baixat a segona, l'equip de la Sagrada Família ha pogut conservar la categoria. Aquest dijous s'ha fet la inscripció del conjunt agarenc que la temporada vinent estarà dirigit per Joan Francesc Florença. L'esfèric s'ha fet amb la plaça del Viladecans a primera, mentre que els del Baix Llobregat jugaran a Copa Catalunya. L'esfèric manté sis jugadors de l'actual plantilla i n'ha incorporat cinc més. Són el Basi Jordi Vilabella, que torna després del seu pas pel Natació Sabadell a Copa Catalunya. L'escorta Ivan Manrúbia, del Mollet, els alers Jordi Palou i Antonio Angulo, del Castellbisbal i del Sant Jordi, respectivament. L'últim fitxatge és l'ala pivot agarenc Eduard Feliu, que arriba procedent del Club Bàsquet Sant Pere. La Fundació Prodis ha celebrat els seus 25 anys de vida amb un sopar adaptat a persones amb paràlisi cerebral. L'àpat ha estat elaborat per quatre dels millors xefs de Terrassa. A l'acte s'ha pogut veure un vídeo il·lustratiu sobre la feina de la Fundació. Més de 300 persones han assistit aquest dijous al sopar commemoratiu del 25è aniversari del Centre de Paràlisi Cerebral de la Fundació Prodis. Un sopar servit a l'hotel Don Cándido i elaborat per quatre dels millors xefs de Terrassa, Artur Martínez del Caprich, Santi Ortiz del Munt, Queco Martínez del Cel de les Oques i Àlex Lucas del Rístol. Un menú adaptat a tot tipus de persones. Tots sabem que les persones afectades amb paràlisi cerebral doncs, tenen, han de menjar ja amb una textura especial i nosaltres ja hem volgut fer un sopar de textures. I una altra cosa particular que hi ha en aquest sopar és la minuta que hem fet, que és amb, amb el llenguatge que s'entenen aquestes persones, que són amb símbols pictogràfics de comunicació. A l'acte s'ha pogut veure un vídeo il·lustratiu sobre la feina de la Fundació, una tasca que també han destacat els representants institucionals. Penso que és molt important que, que tota la ciutat puguem fer aquest acte de de reconeixement als moments que estem hi ha moltes persones amb discapacitat que realment necessiten serveis, necessiten atenció i que millor doncs que que tenir a la ciutat una entitat com ells que estan fent una gran feina i que esperem que que per molts anys que puguin continuar amb aquesta tasca social i solidària tan, tan destacada. El sopar d'avui serveix per posar en relleu aquests 25 anys del centre, del centre ocupacional, i aquesta és una part molt important de la inclusió i de la igualtat d'oportunitats que han de tenir totes les persones, i en aquest cas les persones amb paràlisi cerebral. El resultat és que tots els assistents al sopar, representants del món polític, social i cultural, s'han pogut acostar a la realitat de la paràlisi cerebral degustant un àpat d'alt nivell gastronòmic. A l'acte també s'ha fet un homenatge a Carmen Aguilar, voluntària de Can Anglada i lluitadora incansable pels drets de les persones amb paràlisi cerebral. En el sopar més solidari hi han col·laborat la Fundació Manuel Lau, l'Hotel Don Càndido, Caves Torelló, l'Institut Cavall Bernat, Oliveres Floristes i Casa Baristo. I per molts anys a la Fundació Prodis. Amb aquesta notícia tanquem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa, a la Ràdio Municipal i també per internet. Bona tarda i bon cap de setmana.